Bé. M'alegro que no hi hagi malalts. Jo pensava realment que el país estava en perill. Ostres, me l'hem passada la història. Si estiguéssim en perill no t'hi voldria per res a tu. Vinga, va, executeu-lo! No us ho aconsello, perquè et juro que no em podreu matar a mi, vosaltres. Què? Escolta, quan creus que es mor un humà? Quan li dispares un tret al cor? No. Quan se l'emporta una malaltia mortal? No. Quan menja una sopa de bolet verinós? No. L'home es mor quan la gent l'oblida. Quan jo desaparegui, el meu somni es farà realitat i podrà curar el cor malalt dels ciutadans d'aquesta gran illa. Per què plores? Dalton? Tant de bo es pogués fer. Doncs jo espero que algú ho aconsegueixi. Ei, tu, Dalton! Per què plores? Avui vindrà un monstre, el meu fill. No li feu res, sisplau. No pateixis, Chopper. No em moro pel teu bolet. Parlar! Vida feliç que he tingut! Adéu, curandero. Gràcies, Chopper.